Unitat 5. Exercici 7. El cambrer que venia a cromos. Un bon dia, este cambrer vocacional es va plantejar viure de la literatura. I de la literatura ha sobreviscut fins avui. Deu ser l'únic escriptor valencià que, avalat per la regularitat de les liquidacions, ha aconseguit que l'editor el posi en nòmina. A partir d'aquelles desconegudes i oblidades nines assassines, Torrent va aflorar en la gola del llop, 1983, i fins al Boulevard dels Francesos ha publicat 17 novel·les i 2 llibres de narracions. Ha estrenat 2 obres de teatre. El cambrer que venia a cromos ha redactat 2 guions radiofònics i un de cinematogràfic. L'han traduït al castellà, al francès, a l'italià i a l'alemany. Han produït 4 pel·lícules basades en les seues novel·les i un grapat d'estudiosos de la literatura han especulat sobre diversos aspectes de la seva producció. En resum, ja és objecte d'una tesi doctoral. Torrent és un fenomen, i així el va fotografiar Joan Francesc Mira el 21 d'octubre de 2004 en El País. Ferran ha posat la ciutat de València en el mapa de la narrativa, de la ficció, de la literatura. L'ha posada en el mapa amb històries fabuloses i creant un llenguatge que semblava impossible. Una llengua popular i urbana que els qui vinguen darrere, si en venen, no agrairan mai prou. Ferran Torrent és de Sedaví, com jo sóc de la Torre, i ens hem de mirar des de la infància la ciutat amb una certa perspectiva, no des de dins, però de molt prop, que és com es veu millor. Ara, a Torrent li han donat molts diners per un premi i a mi m'hauria agradat que li n'hagueren donat més encara, perquè ens ha fet a tots un gran favor. No importa que hagi eixit en la foto del Premi Planeta per una novel·la presentada en castellà, perquè tinc la sospita que no ha canviat de llengua. Ara, per fi, el llegiran a Sevilla i a Valladolid, com fa un segle llegien Blasco Ibáñez. Qui sap si Torrent és el Blasco del nostre temps? Qui sap quina literatura i quin país hauríem pogut fer si Blasco haguera escrit en valencià?